Avui venim aquí, davant de la catedral, que és un lloc simbòlic de Girona, a reivindicar la Girona Lila, que venim ja fa anys reivindicant des de l'UGT, per fer una transformació del model productiu, del model de societat, on la dona està subordinada als interessos dels homes. La lluita feminista és la lluita de l'UGT i avui venim aquí com a símbol per fer i dir prou aquest model. Des de l'any passat i en darrere sempre agafem un lloc simbòlic de la nostra ciutat de Girona per tenir-lo, per visibilitzar-lo, per canviar-lo i per transformar-lo en una societat que sigui lila, que sigui igualitària. I avui tindrem aquí a UGT, a les escalinates de la nostra catedral de Girona, una performance en la qual explicarem, no?, què és això del patriarcat i què li passa a les dones dintre del mercat de treball i dintre de la nostra societat. Perquè encara, a dia d'avui, les dones estem patint la situació que patim de discriminació i de desigualtat en el dia a dia de la nostra societat. A Girona queda molta feina per fer. De fet, acabarem a l'acte alliberant un fum lila, que és el fum d'alliberament feminista, que el que pretén és, doncs, sanar totes aquestes lascres del masclisme. A Girona tenim una situació en què les dones estan especialment precàries. Tenim un sector que predomina, que és el de serveis, on està molt feminitzat i on es donen els sous més baixos, més alta temporalitat i més precarització. A l'atur també a Girona està per sobre del que són els homes, en l'atur en les dones. Tenim també una bretxa salarial en què, sobretot, clama en el que és quan les dones arriben a les pensions, que és del 34%, molt per sobre del que és la bretxa salarial quan les dones treballen, que és el 20,64%, cosa que vol dir que al llarg de la vida les dones, a mesura, no?, que haurien d'anar consolidant, més aviat, doncs, van perdent. I és un any important, és un any important perquè es demostra en part de les coses que denunciem, no? Hem pogut reduir, gràcies a la pujada del salari mínim, la bretxa salarial amb un punt i escaig, però per tant és la demostració que si les coses no s'obliguen no canvien. Per molt que es facin legislacions bones, les empreses no es converteixen bones i redueixen les desigualtats en matèria de gènere i en tantes altres desigualtats. La reducció de la bretxa salarial és per la pujada del salari mínim, que és una reivindicació històrica i especialment de la UGT de Catalunya. I, per tant, aquest 8 de març, com per desgràcia fa molts i molts 8 de març, el que diem és que cal un canvi en la llei d'igualtat. I la llei d'igualtat ha d'obligar a reduir les discriminacions en els centres de treball. Si no obliguem, les empreses no ho faran.